La pel·lícula que es veurà en el cicle Pantalla Oberta és, en forma general, de Pere Portabella, una obra documental que es va començar a rodar pocs dies després de la mort de Franco i es va estendre o va estendre el seu rodatge durant molts mesos després, amb l'objectiu de donar resposta a un enigma que és com es produeix la transformació d'una dictadura a una democràcia. Per aconseguir aquest objectiu, Portabella utilitza tots els elements cinematogràfics de posada en escena per descriure testimonis, converses, moviments ciutadans o una visita als espais del dolor de la dictadura. Amb tot aquest conjunt d'elements, el que fa Portabella és crear una distància, crear una densitat, una forma de reflexió sobre el moment que ell està analitzant, i això es veu clarament en la manera en com aborda les entrevistes. Les entrevistes en aquesta pel·lícula estan fragilitzades perquè nosaltres podem assistir gairebé sempre a una forma indirecta de fer-nos entendre com ha estat construïda aquesta pròpia entrevista, i per tant això rebaixa la contundència dels que parlen, que sembla que ho tenen tot molt clar quan el que sents veient aquesta pel·lícula és que hi ha molt més desconcert i indeterminació del que els seus mateixos protagonistes voldrien. Aquesta és una obra típica de l'art de Portabella. La pel·lícula és una pel·lícula que no es limita a recollir les coses que passen al seu voltant per introduir-les dintre de la pel·lícula, sinó que és ella mateixa generadora de contingut. La pel·lícula és centralitza el moviment polític. El que nosaltres veiem quan veiem Informe General és que allò que la pel·lícula explica només està a la pel·lícula i no és un element extern. I és per això que aquesta pel·lícula té aroma d'eternitat.